Això, si les malvestats de la pandèmia, del còlera, passaven de llarg dels nostres portals. Bé. N'hi va haver un que la va dinyar, però va ser d'una fartanera de raïm de vinya, no del còlera. I d'ençà d'aleshores vau canviar el carrer del Pinzell per la Palma del Sant. Sí, i li van fer una capelleta amb la seva imatge, amb uns pitxells de flors i unes espelmes. Jo, abans de casar-me amb l'hereu de Caldimoni i anar a viure a Llaganyet, fèiem unes festasses, però clar, ja us he dit, em vaig casar amb el Rufino i me'n vaig anar a viure a Llaganyet i clar, tot ha canviat. Però bé, què us he de dir? Tot són èpoques, les tradicions pugen i baixen. I ara pugen, oi? Perquè la passada d'aquest any se les porta. I tant que se les porta. Tots aquests de la cofreria cada any em fan baixar de canyet. I on és el senyor Baró aquest any, que no ve? Ara ve el senyor Baró! Ja ve el senyor Baró! Ja ve! Que ja ve! Feu lloc, feu puestos, que ve el senyor Baró! Ai, si no feu puestos atropellarà de lo ràpid que ve! Ai, que ja ve el senyor Baró! Ja ve! Sí! Home, no podia faltar les festes de maig i a la festa de Sant Anastasi el nostre patró, senyor Baró! Rar és l'any en què no ve el senyor Baró. És dels que els agrada la música i les ballades a plaça. I anar amb les autoritats davant del Sant Patró. I li agrada la bona taula. I en sumar raper! Vaja, quin un, el senyor Baró! I el sal i pebre, el punt, i em preguntarà ja com va per aquí per Badalona. Que ha d'anar amb compte m'estressa, que després tot ho escriu en un llibràs que té. Que també hi sortim vos i jo anuncin aquest llibràs. Home, podeu comptar, Anastasi. Com no hi hem de sortir nosaltres. Tot ho escriu tal com li ve i tal com li raja. Mira, ara ja baixa el senyor Baró. Ai, que algú l'haurà de baixar. Ajudeu-lo. Voi. Ara. Moltes gràcies. Que estareu content, Que bé. Ja el tenim aquí el senyor Baró. Bon dia. Bon dia, senyor Baró. Vos per aquests barals? Que és que falto gaires anys a les festes de maig. Benvingut, senyor Baró. Benvingut a Badalona. Senyor rector, com van les festes? Lluïdes, molt lluïdes aquest any, senyor Baró. Heu tingut un bon viatge? Prou bo. Malgrat tots els sotracs i el gual relliscós del riu Besòs i aquests passarius que sempre fan la gara-gara. Vaig sortir de casa meva, del meu palau de la plaça del Pi, amb el cotxe i 4 mules. Per fer nit a Mastorra de Can Paixau. I a nit, vau dormir bé, senyor Baró? Prou bé damunt dels meus 2 matalassos, del cansat que estava del meu viatge des de Barcelona. Però pel que m'han dit, hereu seriol, en aquest pany de tàpies de Badalona, molta gent no ha dormit aquesta vigília de Sant Anastasi, Com diu, senyor Baró? Sí, perquè heu dit segons notícies, puig que no ho hagi, però sent la gent de Badalona pescadors i gent de molta tonanteria, els pescadors i mariners m'han dit que a la platja varen cremar un figuron. Un dimoni? No, com us anava dient, un figuron. Perquè amb la seva cremada si em bafessin tots els veïns de Badalona. I els dels pobles al voltant, de Sant Andreu de Colomar, de Montgat, per enfavar-s'hi amb la crema d'aquest tal figuron. Això, senyor Baró. Digui'm. L'ofici no ha estat del vostre grat? Ai, hi ha tantes confraries en aquesta parròquia.
Ai, i tants captadors amb la bacina. I la música? Una esgarrapamenta de violins i jo a l'orga que no podien cansar els músics de lo malament que ho feien. Fatal. I el senyor rector va fer un sermó massa llarg. Fins i tot jo em vaig a dormir, fixeu-vos. Senyor Baró, vaja, doncs, és que no us ha agradat? Bé, després de l'ofici em vaig anar a casa amb el Bitloche a la Manduca. Un àpat suculent, un àpat de festa major, Olla amb cols, moltó, vedella, favetes tendres, allò de este és mi plato, perquè vaig repetir 2 vegades. Sí que ho ben repicat, senyor Baró. Espera't, un poquet de carn amb el seu adobament agredolç, una mica de gallina i per postres... Bon profit, Nastasi. Déu-n'hi-donet, senyor Baró. I tant. I què? Ara passada, oi, adeu seriol? La passada és el que més goig fa de les festes de maig. No escolteu que hem brugit. Ja ho veig. Mira'ls, ja els veig a tots. Mossos i mosses, tots amb els seus vestits de gala, per lluir per tot Badalona, al darrere o al davant del nostre sant patró. I que m'expliqueu? Com ha anat aquella anada? Allà dalt a Canyet gairebé no ens fem les notícies. Explica'm-me, doncs, senyor Baró, què es diu per Badalona? Senyora, no voldreu pas que faci xafarderia. Jo puc escriure en prosa, però també sé fer poesia, No voldreu pas que tot cantant us expliquem què ha passat a nostra vila. Endavant! Compteu amb mi. Ja sonen les tarantel·les, contrapunts i minuets. De ben nou esteu de festes, però ja veig que aneu justets. Senyals que no hi ha calarets. Si hi ha coques, bones són. I si no n'hi ha, què hi farem? Us foteu. Que tal com gira aquest món, ja és prou que vius estiguem. La xocolata fa festa i la coca ni us ho dic. Però jo ja me l'he menjat a casa, la coca i la xocolata. I vosaltres, ni 5 aquest any. Ho sento molt. Amb això de la pandèmia, menjar en comú és molt difícil. Però vinga, va, anem per feina, que vull que m'ho expliqueu tot. Digueu-me, què passa al poble? Amb consciència, sobretot. Escolteu bé tots i totes. Vull sentir la veritat. I no feu cares ni ganyotes si algú en surt mal parat. Invoquem Sant Anastasi, que és nostre. De pandèmia, episodis horrorosos, molt pitjor que una blasfèmia. 4 alcaldes en 5 anys. Badalona, quin trasbals. Molts ensurts i desenganys, i és que arrosseguem tots els mals. Gran actriu i gran senyora fins que ha baixat el taló. Tot Badalona l'enyora, la brava Antònia Carbó. La fenta i la porqueria vessen tant a Can Felip que per netejar-ho caldria de lleixiu fer-se'n un tip. Entre guerres i violència costa molt de fer-se pas. Ens cal molta resiliència i no baixar mai el braç. Que si l'alba s'entreveia s'ha tornat a fer la nit. Maleïda patuleia, cada cop ens ho han negrit. No estem pas a Badalona per tirar coets. Som ciutadans de segona, vinga deure i pocs drets. Els impostos...
tradició per anar passant l'estona. Són una benedicció que ens retorna l'alegria. I després dels parlaments, potser xocolata hi haurà. No farem pas compliments, que això s'ha de celebrar. Senyor Baró, ja ho veieu, la festa tira endavant. Gaudir-la bé no té preu, agraïm-ho als qui la fan. Gran actriu i gran senyora, fins que ha baixat el taló. Tot Badalona l'enyora, la brava Antònia Carbó. I ara us deixo el senyor mestre, que ens dicta la situació de música, arts, lletres, oci, esport i educació. 4 anys sense servei, sense gran casa coberta, Verge Santa del Remei, feu que aviat estigui oberta. Prou sobrepàs la cultura malgrat tants i tants esculls, les grapes de la censura que retalla munts de fulls. És la nova Inquisició que reprimeix amatent tot allò que fa soló d'opinió independent. La llengua s'ha d'educar, la llengua s'ha d'ensenyar i fer-la servir per parlar. Així és com subsistirà. Però no perdem la fe, perquè no ho tenim tan lluny i no ens mancarà d'haver quan vingui un altre juny. Gran actriu i gran senyora, fins que ha baixat el taló. Tot Badalona l'enyora, la brava Antònia Carbó. El campaner ara toca fer sonar fort el batall, despertar tots els tanoques i muntar un bon guirigall. Perquè és cert que el més calent a l'aigüera ves que hi fa. Per una ciutat millor. I ara fora del programa només una cosa. El grup aquí present està representant el Ball del Baró. El guió d'aquest ball... A veure, però són els de la cofreria, els administradors de Sant Anastasi, de la cofreria, no sé això com es digui, d'això, va, home, vinga, deixeu-me tocar la campana, la rifa de la coca, vinga, veniu, administradors, on sou? Que no fem la rifa? Cada any el mateix, sempre tocant la campaneta pensant jo i d'altres que fos a resar el rosari i resulta que és la campaneta per la rifa de la coca de Sant Anastasi. Una tigalla com tantes n'hi ha a Badalona. I ben bona que és, i amb xocolata desfeta. Ai, doncs va. I cala damunt. Va. Ara! Aquí, celebra-ho. La premsa. Un trosset per tothom, Un trosset per tothom. Vinga. Partint de la coca. Baró, sisplau. Baró. El sacristà s'ha menjat la tercera coca. Senyor Baró. Veus? Ha oït missa i ha anat alimentant-se. Exacte. Ara. Va. 0, 3, 6, 6. 366. Toma! Vinga, cap amunt, exercici! Va, que anem cap a la muntanya. Hop! Oita, saluda a tothom com si hagués guanyat aquí. Oita, xocant-li les mans. Vinga.
Vinga, darrere. Oh! Coca! Un aplaudiment a la senyora de la Coca. Sí? No vaig a dir, sembla que està molt tancada. Baró! Tregui les grapes de la Coca! No. Ella ja s'ho sap, ja no te la dona a la casa, eh? Ja s'ho sap, eh? Ets administre, en saben molt. Vinga.